Bon dia i benvinguts una setmana més a la Prop Teu. Aquesta setmana començarem comentant l'actualitat i farem un repàs dels fets més rellevants d'aquests últims dies. A les seccions d'aquesta setmana tindrem recomanacions de la mà de Toni Gallego, mecànic que ens explicarà com fer la posada a punt del cotxe abans de marxar de vacances. I també ens visita Manel Piñedo, de l'APM, conegut com l'Homo APM, amb qui farem un repàs de la seva trajectòria i ens explicarà en quin moment es troba actualment. Acabarem amb el Fresc, que avui ens acompanya el Jordi Lérez. Com sempre, ell ens posarà el dia de l'actualitat televisiva. Us quedeu amb nosaltres, volem estar a prop teu! Bon dia, Cuca. Què et sembla si avui fem un repàs dels temes d'actualitat social? Sí, Lali, perquè aquests dies han passat fets rellevants que no ens agradaria d'haver explicat, però les últimes dades ens obliguen a fer-ho. Doncs sí, mira, començarem comentant el cas de violència de gènere, on un home ha matat a la seva dona i els seus dos fills a Cuenca. No han sigut els únics aquesta última setmana. Hem de comptar que el que portem del 2024, portem 19 casos de violència de gènere a nivell d'Espanya i 8 casos aquí només a Catalunya. És la meitat, eh? És la meitat. O sigui, a Catalunya hi ha un problema. Tenim un problema de violència de gènere a tot l'estat, però aquí a Catalunya, doncs clar, és la meitat dels casos. Què està passant? A on estem fallant? Tu què creus que cap a on podríem anar? De fet, el govern espanyol ha fet aquesta setmana un consell d'emergència per veure què està passant. Tenim un ministeri, tenim recursos i no s'estan seguint els protocols. Jo veig que és molt preocupant el fet de que la meitat sí, es concentrin a Catalunya només. No sé quines serien les causes, o s'hauria d'analitzar molt bé també quin és el perfil de família on passen aquestes coses. Jo crec que, a títol personal, la meva opinió és que parlem molt de violència de gènere, però no s'estan seguint els protocols. De fet, en el cas de Cuenca, aquest senyor portava 10 anys maltractant a la seva dona. No portava pulsera telemàtica. I incomplia l'allunyament cada cop que ell volia. Què està passant? On estem fallant? Els nostres protocols no s'estan seguint? Clar, bueno, i de fet també suposo que encara hi ha molta por a denunciar, no? No sé si podem posar el número de... Sí, el posarem per aquí baix. D'emergència, no? El 016, que és molt important per totes aquelles persones que pateixen violència de gènere, però també pels familiars. I encara hi ha por a denunciar? Sí, creus, Cuca? Sí, jo crec que hi ha molta por. Crec que també les persones que estem envoltant a persones que pateixen violència de gènere hem d'estar molt alerta, sí, però també hem d'acompanyar. Crec que hi hauria d'haver més consciència, no? Perquè a vegades poder, com amics o familiars o gent que coneix una persona que es veu clarament que està passant un maltracte, ja no dic físic, no? Però pot ser psicològic o algun tipus de maltractament, no donem el pas o no es dona el pas la gent, no? De dir... Home, és que ficar-te en segons quines situacions... Moltes I s'hauria de fer, això. Moltes vegades diem, no t'hi fiquis que sortiràs escaldat. Perquè si la pròpia persona... Això una miqueta, a vegades hem fet alguna tertúlia, no? Parlant d'addiccions o de com vols ajudar un addicte, no? A sortir de les drogues. I és difícil perquè fins que la mateixa persona no ho veu... És que... Seria una miqueta el mateix jo cas. Jo no sóc experta, però crec que és una mica, és una addicció amb una persona que et controla, que et manipula, o sigui, a part de l'educació, que hem de fer molta força en l'educació, perquè també els últims casos també gent molt jove que puja amb una manca d'autoestima. Que sembla que ara la gent estigui més empoderada i les dones tinguin doncs més força. Però a nivell emocional crec que hi ha molta dependència, no sé, o està mal entès a l'amor. Llavors, al final, jo crec que al final aquests protocols on tindrien que fer més força és a la part inicial, a la part on la víctima necessita ajuda també psicològica, d'una manera de fer-la forta per enfrontar-se en aquestes situacions, però a la vegada que les nostres lleis es compleixin i que aquesta gent estigui on té que estar, perquè hi havia una persona que porta 10 anys maltractant... I que la gent denunciï, que no tinguin por a denunciar, tampoc, no? El que passa és que, bueno, ara parlàvem de si tu ets una persona que veus una situació així,
També ha passat últimament. No, no ho dic per experiència ni perquè ho hagi vist de ningú proper, no? Jo a mi, gràcies a Déu, tampoc m'ha passat. Però sí que és veritat que ens pot passar, no?, de que dius, ostres, aquesta persona té una dependència a la seva parella potser no la respecta prou. Què ha de fer la persona, no? Home, hi ha petits punts que es poden anar veient ja des de l'inici de la relació, perquè quan et controlen el mòbil, quan et diuen el que t'has de posar, quan no et deixen tenir relació amb el teu entorn. O sigui, hi ha cosetes, jo no sóc experta, torno a dir-ho, però crec que un altre dia seria convenient que convidéssim alguna persona professional de psicologia o alguna persona professional que porti temes de violència de gènere, perquè tot això, tots aquests aspectes, són molt importants per la gent que pateix violència de gènere. Que sàpiguen identificar a l'inici. I després també les poblacions, penso que seria interessant de posar punts liles, no? Perquè durant les nits dels caps de setmana, de festes majors, que això a molts llocs ja hi és, no? Però on les dones poguessin anar o sapiguessin que allà hi ha un suport també, no? Però és que la por ve després. Aquesta dona havia denunciat, aquesta dona feia la seva vida. Els seus fills diuen que estaven atemoritzats. Sí, que a vegades sembla que això hagi de passar quan no t'ho esperes, però en aquest cas, no, que era claríssim que la dona, doncs, ja li tenia por, que els fills també, com es pot, no, permetre arribar a aquest extrem? Tenim un altre cas, que si vols ho veiem, que sí. Està també, bueno, ha sigut notícia fa 4 dies, que és el del Lloyes, sí, però, 2 anys de separació. Però clar, o sigui, el cas del Lloyes, que la detenció ha sigut ara, hem de dir també que el maltracte hi és des del principi de la relació. Exacte. I que se sabia obertament també, no?, doncs, que aquesta persona maltractava la seva parella. Com vols, han passat tants anys? Vols que anem a veure... Anem a veure el vídeo. El despliegue policial? Preso per a Carlos Navarro, conegut com el Lloyes, el jutjat de Guàrdia d'Igualada, ho ha ordenat aquest dimecres en compliment d'una ordre de recerca, detenció i ingrés a presó dictada des de Les Palmes de Gran Canària per complir pena de presó de 5 anys i 8 mesos. Era una sentència del 2020 i confirmada el 2021 per maltractament habitual, lesions, delicte lleu d'amenaces i delicte lleu de vexacions. El veí de Vilanova del Camí, conegut per haver participat al reality Gran Hermano el 2001, portava fugit des del novembre del 2022. Estava amagat en una casa de l'urbanització Les Pinedes de l'Armengol, de la Torre de Claramunt, on prenia mesures d'autoprotecció per evitar ser localitzat. Finalment, aquest dimecres ha estat arrestat en una operació amb més d'una trentena d'efectius de diferents serveis dels Mossos d'Esquadra. Hem vist que ha sigut un desplegue policial entre Mossos d'Esquadra i Policia Nacional, o sigui, no anaven sols, eh? Anaven preparats per... Comentaven que... No sé si és una mesura extrema, també, de... Bueno, jo crec que també ha sigut un cas molt mediàtic, que porten 2 anys en busca i captura, aquesta persona. Que se sabia on era. Però clar, jo entenc que fins que no tenen tot controlat no poden fer l'acció. Però imagina't aquesta... Sí, però que va molt lenta. Sí, però imagina't... Després per posar-se allà no sé quants policies... Bueno, tot té un protocol, no? I entenc que no deu ser fàcil, perquè si no ho haguessin fet abans, no? Sí. Però també ha sigut un cas molt mediàtic, que clar, tot això comporta moltes més coses. Però tu imagina't la víctima. 2 anys pensant que aquest tio pot aparèixer en qualsevol moment. Parlem de la Fanny Betancourt perquè és famosa, però tu imagina't totes aquestes dones que estan patint cada dia, en el seu dia a dia, sí, amb fills, aquesta por. Sí, perquè ell al final, al ser un personatge públic, doncs, bueno, sembla que hagis d'estar una mica més... Pues no, ho ha passat molt malament, eh? Bueno, jo puc dir que vaig parlar en el seu moment amb gent que havien sigut veïns d'ells, on vivien abans, quan eren parella encara, i realment la gent se sentien crits per l'escala, els veïns, al carrer, o sigui, que aquest maltractament ja ve de fa molt de temps, que era alguna cosa oberta, perquè, o sigui, els veïns sentien totes les discussions que tenien a casa, i baralles molt fortes. És que aquí, en aquest cas, per exemple, també obrim un altre meló, però és com molt habitual en tots els casos de violència de gènere. Parlem de l'addicció a l'alcohol i a les drogues. Que clar, això també hem de tenir en compte que la salut mental té una importància vital. O sigui, hem de també fer protocols importants i necessaris en el cas de quan una persona està deprimida, quan una persona està, doncs això, submergida amb les drogues o l'alcohol, que també es tingui en compte que els processos a l'hora d'anar a la sanitat tot sigui més ràpid.
Sí, totalment. Hem de tenir molta cura amb això, perquè al final no podria parlar d'estadístiques perquè no les sé, però molts d'aquests casos incideixen en temes d'addiccions. Bueno, perquè jo crec que també l'addicció és un trastorn que no et deixa tampoc fer les coses... Bueno, i transforma. Et transforma. En el cas del Yoyas es veu que la seva té un grau d'alcoholisme molt, molt elevat i clar, això fa que siguis una altra persona. Bueno, en aquest cas s'ha convertit en una persona agressiva, però que també penso que una cosa no hauria de justificar l'altra, o sigui... No, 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 final, no, justificar és injustificable. És injustificable i aquesta persona, doncs, si tenia aquest problema, l'haurien d'haver tancat o l'haurien d'haver... Bueno, tornem a lo mateix. Que fes un diagnòstic on si a lo millor tens un trastorn per alcohol no pots estar convivint amb una societat, no? Clar, però si el propi que ho pateix no assimila, quantes vegades ho hem parlat aquí? Que si la gent no és conscient del problema que té, no poden ni ajudar-se ells a si mateixos, ni que els ajudin. Llavors les famílies en aquest cas doncs, tenen molt a veure. En el cas del Yoyas, per exemple, ha estat molt protegit per la seva família. Clar, és el teu fill, què fas? Bueno, però estar 2 anys amagat a una casa, imagina't si ha d'haver estat protegit per gent, no? Que li ha d'haver portat el menjar, els subministres... Bueno, ha estat visquent entre la casa i el bosc, que també les últimes imatges que sortien d'ell sortia demacrat, amb molt mal aspecte, perquè entenc també que la seva situació no... Bueno, deu estar en el límit. Sí, però vull dir, arribat a aquest punt, potser és millor que t'agafin ja, no? Que estar-te amagant, perquè t'acabaran agafant tard o d'hora i estàs mal vivint uns anys, més els que et tocaran després. I ara la pena serà més elevada, perquè clar, s'ha evadit de la llei, o sigui, la policia l'ha buscat durant 2 anys, eh? És que no és fàcil, eh? No, bueno, clar, perquè els protocols també, doncs, és el que deies abans, no, Cuca, que tenen el seu temps i... Però anem a estar... Nosaltres el que volíem avui és fer una mica recolzar les víctimes, sobretot, i donar veu, a la mida que podem, donar veu, i que denunciïn, que no tinguin por i que bueno, continuarà treballant perquè aquests protocols es compleixin, que és el que demanem també a tota la ciutadania. I no podem marxar també sense parlar d'un altre tema, bueno, d'actualitat. Un tema d'actualitat, el dels ocupes. Continuem parlant dels ocupes, i sobretot perquè ara molts marxem de vacances, deixem les cases i les deixem amb por. Bueno, les deixem, els que hem estat a l'hivern i tenim cases de segona residència, teníem por quan deixes, o sigui, vius en... Esto es un sinvivir. No pot ser, perquè no pot bueno, ser. Les segones residències ja hi ha la por de que t'hi vagin entrant durant l'any, però ara, clar, la casa, la vivenda principal, quan te'n vas de vacances, què passa? Quin risc correm? Hem de dir que tot això, tots aquests riscos eren fins ara, perquè ara ja fins i tot has de tenir por de sortir a comprar i de sortir al metge. Quants casos hi ha hagut que s'han anat persones grans? Bueno, grans o més joves, però els últims que he vist han pogut ser una mica més grans, que s'han anat, els han ingressat a l'hospital, I quan han tornat no tenien casa. O sigui, això és molt important, que ho hem de tenir en compte. I a més es pensen les 1000 estratègies, perquè clar, la cosa està en què un cop entren dintre ja estan dintre. Només han d'aconseguir obrir el pany o... Tenim alguna coseta per tenim aquí, no? Tenim un vídeo on podem veure una de les maneres que fan servir els ocupes per entrar a les vivendes. Hem d'estar molt alerta. Ep! Ep! Ja viene la policia per acá. Ya viene la... Pablo, policía. ¿Qué? Nada, policía. Vale, así que estabas tú reparando la bicicleta, ¿no? Sí, jefe. Vale, vale. No, jefe, nada. Tío, yo no soy jefe de nadie. La casa es del Banco Nacional. La banca no es del banco, así que aire. La casa es del Banco Nacional. Aire, no, si ya viene la policía para acá. Vale, de maravilla. Vale, no, grabadito estás, hijo mío. Así que, si ya lo sé que te suda la polla. Gentuza como tú, toda le suda la polla. Ala, tirando, vaya. Vale, grabado está. Bueno, a més em posa la pell de gallina al veure que posen una bicicleta, intenten obrir... Amb un taladro. Amb un taladro, i perquè en aquest cas hi ha hagut un home valent també, perquè potser algú que passa pel carrer fa veure que no ho veu, i en aquest cas doncs, l'home sí que ha anat a dir-li alguna cosa, perquè si és que es posa dintre ja no el treus. És el que parlem, que també la gent s'arrisca quan denuncia aquestes coses i s'enfronta en el criminal, bueno, en aquest cas era l'ocupa, pues, clar, també és un risc, eh? És un risc molt gran. Clar, una persona gran
S'atreviria a dir això? Jo no sé si sortiria corrents també, eh? Per això. Per això que parlem de denunciar, però és que denunciar no és fàcil. Jo sortiré a corrents i trucaré a la policia, això sí. Però que a mi em dona respecte. Sí, però entre que arriben, obrir el pany és un moment, eh? Podem donar alguns consells, no? Perquè la gent tingui en compte abans de marxar de vacances? Pues mira, jo diré una cosa, perquè m'ha passat a casa meva també. Quan estan intentant entrar a casa teva, dies abans heu de fixar-vos molt bé amb la porta perquè van deixant senyals. És a dir, poden arribar a deixar una miqueta de... un petit filet entre la porta i la paret. Fan marques, no? Fan marques, sí. Però una d'elles, per exemple, és que deixen un fil per veure si tu obres la porta i la tanques, com un filet de telaranya. Si tu obres la porta, aquest fil, evidentment, cau. Si ells passen un parell de dies i el fil encara hi és, estàs de vacances. Hem de tenir en compte la bústia, tenir-la buida, tenir algú que ens preocupi de treure les cartes. Què més? Regar les plantes? Regar les plantes, bueno, tenir la casa, i si es pot tenir, doncs, per exemple, un petit llum a la terrassa o a l'entrada... Ara que assisteix la domòtica és més fàcil. Sí, inclús aquests que es recarreguen amb el sol, no? Sí. Perquè de nit doncs, s'obri alguna llum. Tenir una mica, alguna peça de roba estesa també és una recomanació. I després, això, quan posen el filet, per exemple, i veuen que no entres, fan algun senyal a la porta, mirar que no hi hagi alguna petita creu, algun senyal, perquè això entre ells vol dir que ja s'estan mirant aquella casa. Donar poques senyals a les nostres xarxes d'on estem. Sí, això seria molt important. Lo recomanat. O posar-ho quan ja has tornat, però bueno, el cas és el mateix. I si voleu tenir més informació, us podeu ficar a les xarxes de los Mossos d'Esquadra, que cada dia o cada molt, molt sovint dona moltes recomanacions perquè puguem gaudir d'un bon estiu. Pues què, Cuca, anem a les seccions? Anem a les seccions, que continuo portant més recomanacions per aquest estiu, eh? Què ens portes? Us porto passar el cotxe pel taller, molt, molt important pels nostres desplaçaments. Doncs vinga, anem a un petit anunci i tornem amb les recomanacions de la Cuca. Villalbadeco. No te lo imagines. Refórmalo. Doncs sí, ja tenim l'estiu aquí, una època on el nostre vehicle és el protagonista de molts desplaçaments. Si no voleu tenir sorpreses desagradables, és important passar pel taller i tenir-ho sempre a punt. Anem a parlar amb el Toni Gallego, mecànic, que ens explicarà les coses més importants a tenir en compte per tenir el cotxe sempre a punt. Bé, doncs anem a començar. Aquí tenim el líquid de nivell de líquid de frenos, vaja. Li faltarà una miqueta. És important que ens fixem sempre a on està el màxim. Molts dels recipients no és omplert a tope, perquè això, aquests nivells tenen una mica de tolerància per quan s'escalfa, augmenta el volum, llavors el que faria si estigués a tope que ens perdria i faríem gotejaria per tot arreu. Això anirà filtrant poquet a poquet i ja tindrem el nivell fet. Aquest és el dipòsit d'expansió del líquid refrigerant. Molt important. S'escalfa molt. Això, prohibit tocar-ho amb calent. Això, quan el cotxe està fred i pla, es pot revisar el nivell, que aquí tornem a tenir el mateix. A veure si es veu. Bé, aquí tenim el mínim. Just a la junta seria el nivell del màxim. Aquí li falta una miqueta, però sobretot, cuidado amb el manipular això calent. Bueno, aquí ja tindrem aquest nivell fet i anem a per líquid de límpia. Aquest blau és el líquid de límpia.
Aquest sí que és omplir-te a tope. Sobretot no confondre els líquids. L'impaparabrisa és anticongelant, no és líquid refrigerant, no és per l'anticongelant del vehicle, és perquè no es congeli en temperatures, com diu aquí, baixes. Però sobretot cada líquid en el seu recipient, que si no l'aliem. Bueno, seguirem amb les escobilles de limpiaparabrises, que siguin prou elàstiques. Hi ha diferents tipus, però bueno, al final aquest llavi és el que neteja, que no estigui acartronat, no estigui escardat, inclús trencat, que si plou doncs tinguem una bona visibilitat. I aquí anirem, que ja l'hem tret una mica, cap al filtro de l'aire, que en aquest cas, doncs, bueno, ja veiem com està. Anem a revisar el nivell del líquid de la direcció. I com es veu també, té un mínim i un màxim. Com ens comenta el Toni, sempre és millor anar a un taller i posar-nos en mans de bons professionals, perquè ells compten amb totes les eines i el material adequat. Com continuem veient, ara toca aixecar el cotxe. Bé, doncs aquí començaríem a lo típic, a buidar l'oli del motor. Llavors també farem una revisadeta de que no tingui cap fuita d'oli, nivell de refrigerant, bombí d'embrague, que el radiador estigui bé, no tingui cap picada, corretja auxiliar per la part de baix. Bé, tots els punts que s'han d'anar controlant, tot d'escapament, tot. Bé, mentre acaba de caure l'oli, aprofitarem per no estar més estona i anar comprovant si van blocs, de trapecis, riscos, desgast. Després la prova en carretera veurem que no estiguin ovalats ni res. Les pastilles de freno, tenint exterior com interior. Amortidors, que no tinguin pèrdues. Hi ha coses que s'ha de fer la prova en carretera, però bueno, això ja anirem fent. Pneumàtic, estat dels pneumàtics. És important, aquí és on tenim els testimonis. Aquests testimonis, quan està llis a la banda de rodadura respecte al testimoni, és quan ja és el límit del pneumàtic. Per mirar molt bé la part interior i exterior, perquè des de fora només es veu la part exterior. La part interior és bo, gires el pneumàtic a tope, llavors un cop anar això a nivell d'usuari, gires el pneumàtic a tope, llavors et permet veure la part interior-exterior, que sigui d'un mal alineat la convergència o la pressió estigui en mal estat, tenen diferent desgast, no només una part uniforme, sinó interior-exterior o tota o el que sigui. Bé, seguiríem per aquí comprovant els altres pneumàtics, entre altres coses, pressió, que també la farem, data de fabricació, que no ens passem molt els anys tampoc, perquè la goma s'endureix i llavors no té adherència. Estat d'amortiguadors, frens de darrere, que també els purgarem, perquè no tingui res d'aire i creï desequilibri a la frenada. Dipòsit de combustible que no tingui fugues. Revisar-ho tot absolutament, perquè ja que el client es té la confiança de venir, se'n vagi el cotxe en perfecte estat. Bé, un cop mirat el nivell de la caixa de canvi, en aquest cas és una manual. Hem de ser molt responsables en el manteniment del nostre vehicle. Recordeu tenir la inspecció tècnica al dia i reviseu la vostra assegurança. Quan agafem el cotxe hem de ser molt, molt responsables. Podeu mirar alguna cosa, però seria important que anéssiu a un professional que, bueno, a part de que pot aixecar el cotxe, mirar molts punts de que no tindreu
eines i material per revisar-ho tot i que estigui correcte, o inclús els coneixements, però bueno, si mireu una cosa que sigui segura, sobretot. Farem la diagnosi també, per veure si té alguna avaria registrada. Aquí anirà el filtre d'habitacle, que també el posarem nou. Bé, doncs això estaria. Ara faltarà fer la prova en carretera. Provarem embrague, que actuï l'ABS, tots els funcionaments correctes que té que tenir el cotxe amb motor en marxa. I ja està. Recordeu revisar el vehicle per anar a vacances, que una avaria no és només una avaria a una persona, sinó les cues que es creen i tot, doncs, bueno, tots ens hi trobem a la carretera. Moltes gràcies i gràcies a Televisió de Sabadell. Bona tarda. Ara sí, amb tot a punt, ja podem posar-nos en marxa. T'agradaria reformar a casa teva? A Intimum Estudi fem realitat els teus somnis, ja que comptem amb més de 20 anys de trajectòria com a professionals de l'interiorisme i arquitectura. Som especialistes en reformes d'interiors i exteriors, contract i habitatge, i també en cuines i banys i decoració per la llar. Visita la nostra botiga situada al carrer Sant Faust 2 d'Igualada i trobaràs una gran diversitat de mobiliari, il·luminació, decoració i complements per a la llar. T'esperem! We are Deco Lovers! I continuem amb la secció d'aquesta setmana. Avui tenim a Manel Piñero, conegut per l'Homo ATM, que ens explicarà una miqueta la seva trajectòria i en quin punt es troba ara. Bon dia, Manel. Què tal? Bon dia, com estem? Bueno, encantada que estiguis aquí. No, el plaer és meu, home. Perquè portem molts anys veient-te per la tele. Sí, no, jo estic molt content d'estar aquí. A més, sempre que vinc a una tele local em fa encara més il·lusió, perquè jo vinc d'aquí. O sigui, la meva formació i la meva experiència dels meus primers... Pues va començar també, no? De Badalona, la tele de Badalona i... Com van ser els teus inicis? Perquè bueno, jo he estat mirant que has fet d'actor en sèries, curts, no? Has fet moltes coses. Sí, bueno, he fet moltes coses i ja saps què diuen, no? Que qui fa moltes coses potser és que no serveix per cap d'una d'elles. O per moltes, o per moltes. Mai saps, no? Bueno, jo vaig començar això, fent de periodista, jo soc periodista de formació, vaig començar a la revista de Badalona, al diari El Punt, després a la tele de Badalona i a la ràdio de Badalona, i després d'aquí ja vaig fer el salt a l'APM TV3. Directament, ja vas passar... Sí, bueno, directament, 12 anys, eh? O sigui, vaig estar 12 anys picant pedra en premsa local, que és el millor que es pot fer com per començar, no? I és on jo més he après l'ofici, no? I bueno, sí, ara no, els temps han canviat molt i veus que la gent jove vol anar molt ràpid i penso, ostres, aquesta penya s'està saltant 10.000 passes abans de... Sí, s'ha de primer fer un aprenentatge. Clar, no? Potser no cal 12 anys com jo, no? Però bueno, no sé, has de... Com arribes a l'APM? Doncs mira, arribo a través d'una companya que ella estava treballant amb mi a la tele de Badalona, i ella sabia que em tirava més el tema de l'humor, perquè jo sempre he fet o feia periodisme esportiu, i quan estava ella a Catalunya Ràdio es va assabentar que a l'APM de tele estaven buscant guionistes, em va trucar, em va dir, ostres, passa'm un currículum que els enviaré i a veure què tal. I ho vaig fer, em van convocar un parell de dies per fer-me proves i tal, i mira, em van agafar. Llavors vas passar ja directament tu a fer els guions de la teva secció, no? Sí, és a dir, jo era guionista del programa, de l'APM, i després, al cap d'un parell d'anys d'estar allà, va sorgir l'opció aquesta de fer d'Homo APM, que va ser de la forma més surrealista que et puguis imaginar, és a dir, jo no ho vaig proposar, no vaig pensar la secció. El que va passar és que, com et dic, jo soc molt de la conya, i cada vegada que em trucaven per vendre'm alguna cosa, no? Les típiques trucades de màrqueting comercial, posava els mans lliures i començava a parlar amb frases de l'APM, i llavors, clar, es produïen unes converses tan surrealistes que venien els companys, reien, i era com un... Tothom esperant la trucada aquesta que ningú vol rebre, exacte, no? Exacte. I llavors, fins que al final una companya, la Mireia Giró, va dir, hòstia, això ho podríem fer
a la tele i tal. I bueno, doncs va sorgir d'aquesta manera, una forma espontània i inesperada total. Per tant, quan sorties amb l'APM pel carrer a fer aquestes coses, no? Tu ja tenies pràctica. Clar, jo ja estava contaminat de les frases de l'APM, perquè com a guionista treballava amb frases de l'APM i després, clar, pues, ja abans de ser-ho ja era un home APM. Sí, sí. Bueno, i després això també suposo que sortia espontani, no? Com veus a la gent del carrer que dius, vinga, va, vaig a per què? Mira, nosaltres havíem de fer-ho tot camuflat, perquè era una càmera oculta, aleshores anàvem amb pinganillos, jo estava doncs, dispersat per la zona on anàvem a gravar, i em deien, Manel, veus aquell senyor que està allà al banc o aquell noi o no sé què, doncs ves aquell i posa't així de perfil, clar, era, pel tema de la càmera s'havia d'estudiar molt bé, no? I llavors jo anava allà, intentava col·locar-me com em deien, no? I llavors deia una frase. I a partir d'aquí ja era tot improvisació. Tot improvisat. Sí, sí, sí. Bueno, heu tret gags molt bons, eh? Sí, sí, sí. I molts que se n'han perdut, perquè pensa que nosaltres, al ser una càmera oculta, després els havíem de dir i ens havien d'assignar una autorització per poder sortir a la tele. Si no, no podia sortir. I la gent acceptava o era difícil? La gent acceptava, però hi havia gent que no volia sortir i clar, aquesta gent no es podia emetre, no podien sortir. Clar. Llavors, clar, s'han perdut molts gags boníssims per això, perquè la gent no... Alguna gent no ha volgut sortir, no va voler sortir. Bueno, que divertit, no? Sí, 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 la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. I a més van ser molts anys que vas estar fent aquesta secció. Set anys, sí, que no és poc, sí. Això, eh? No. Com és que es va acabar? Perquè 7 anys són molts i per diferents factors. El primer, el més bàsic, és perquè bueno, ja estava una mica saturat, no? de fer el personatge. No sabia com fer-lo créixer més, no? I sí que seguia funcionant, però bueno, jo ja no sentia aquella cosa d'estar sorprenent, no? Aquella frescura que potser per pantalla no es notava, però jo per dintre... Per pantalla no es notava, perquè tots Gràcies. Esperàvem ja la secció aquesta. Merci. Però jo per dintre sí que em notava, ostres, estic fent una mica el mateix, no? I necessitava doncs, això, allunyar-me una mica del personatge. I llavors també passa una cosa, clar, al ser càmera oculta, a vegades... o sobretot al principi gravàvem molt ràpid, però després, com que la gent ja em coneixia molt, quan jo anava doncs, aquell senyor del banc o aquella senyora, home, l'home APM, no? Llavors, clar, bueno, la veritat és que ets una cara molt coneguda, llavors... Clar, llavors els tempos de rodatge eren cada vegada més grans per això, perquè el que abans gravàvem en 2 hores, doncs necessitàvem 3, 4, 5 hores per això, perquè la gent, ostres, l'home APM, i clar, havies d'anar amb una altra persona que no em conegués per sorprendre-la, no? Perquè clar, el factor sorpresa era clau amb aquesta secció. Encara ara la gent et deu recordar, no? Com l'home APM. Sí, jo això de veritat és el que més flipo, que després de 8 anys de no fer-lo, o sigui, ara ja fa més anys que no el fem que el fem, no? Perquè ja el vam fer durant 7 anys i ja fa 8 que el vam... Bueno, però per les xarxes socials, per exemple, encara corre en molts vídeos. Però jo flipo que això, que tants anys després la gent encara m'aturi i em recordi el personatge, no? I penso, hòstia, pues, com mola, no? Que després de tant de temps encara em recordin. Bueno, l'altre dia que va ser la festa dels anys que va fer, no? De l'APM, sí. I encara va ser el protagonista. Sí, bueno, un dels protagonistes, perquè clar, 20 anys, era el 20 aniversari de l'APM, han passat molta gent per allà i bueno, jo crec que l'home APM és com una mica el representant de tot aquest friquisme de les frases, no? D'aquesta contaminació de les frases, no? Doncs l'home APM era la persona que ho encarnava això. Sí. I molta gent se sentia identificada. Sí. Bueno, i ara també professor. Sí, ara sóc profe de català, que també és fer d'actor, això, perquè... Bueno, amb adolescents. Quan tu estàs allà davant d'una classe de 25 adolescents, efectivament, doncs has de fer a vegades has de fer de dolent, a vegades has de fer de bo, a vegades has de fer el tonto, i llavors has d'actuar també. Et prenen en sèrio per això? Partint de la base que els alumnes d'avui en dia crec que no prenen en sèrio cap profe, no em puc queixar. Hi ha moments de tot, òbviament, perquè treballar amb adolescents doncs a vegades pot ser complicat, no? Perquè és...
Ah, tots hem sigut adolescents. Bueno, però imagina't tu que arribes a classe i et trobes de professor a l'OMO. Ells no em coneixen de l'època, perquè quan el personatge estava triomfant, diguéssim, ells eren molt petits, però sí que et busquen per les xarxes, els pares els hi diuen, no, ostres, tens el professor de català, que és l'OMO APM, hòstia. I llavors, clar, però jo crec que no... no és que no valorin, o sigui, no són conscients de la persona que tenen allà, no? Yeah. I llavors, bueno, fa gràcia per això, perquè a vegades em venen, ostres, que tu ets aquest, estàs fent això, i clar, l'home APM a vegades deia paraulotes, feia talls masclistes, no? I llavors, i dic, no, però això és una època molt dura de la meva vida, que havia de fer alguna cosa per guanyar-me la vida, però això no ho heu de fer mai, mai, això està prohibidíssim. I alguna broma t'hauran fet els alumnes a tu, també? Sí, algunes frases m'han deixat anar, també, perquè clar, ja van pillant el rotllo, i llavors, doncs clar, et busquen, veuen quines són les frases, i van estirant cada vegada més del fil, i sí, em deixen anar alguna frase a l'aula. Sí. I llavors què fas tu? Fas veure que no ho sents? Contestes? Mira, depèn el dia. Hi ha vegades que... O sigui, jo d'entrada sóc bastant... que intento no entrar en conflicte mai, no? Llavors, depenent de com sigui aquella, no? aquella frase o la manera com se't dirigeix l'alumne, doncs reacciono o no reacciono. No? Si veig que és una broma i no hi ha malícia, doncs entro, no? Si no ho tinc clar, faig veure que no ho he sentit, i si a vegades em diuen alguna cosa que està fora de... Llavors aquí sí que tallo, perquè clar, has de... També t'has de fer una mica... Perquè si no, ells van provant, i al final els hi dones un dit i t'acaben agafant tot el braç, no? Llavors a vegades sí que els has de marcar, no? Però si no hi ha malícia, sóc bastant de crear aquesta complicitat amb ells, i bueno, pues, també està ben riure-se'n d'un mateix, no, a vegades. Bueno, també és una mica de vincle amb els alumnes, no? L'has de fer, el vincle l'has de fer, sabent que en un col·lectiu de 25-26 persones és impossible caure-li bé a tothom, no? Però sí que com a mínim guanyar-te una mica, doncs això, la connexió amb, no sé, amb el 80% o 90% de la classe, no? Després sempre hi haurà un tant per cent que no et tragarà, no? I facis el que facis, però bueno, si intentes aconseguir aquest bon ambient, jo crec que, bueno, ho acabes aconseguint. Molt bé, molt bé. Sí, després sí. També segueixes fent coses d'actor, no? Segueixes preparant alguna coseta? De fet, tinc un monòleg escrit sobre aquest pas de la tele a la docència, no? A mi no m'agrada dir pas, perquè és com si deixés la tele per sempre i no, vull dir... Segueixes? Faig cosetes, no descarto tornar-hi, no? Perquè jo provenc del món dels mitjans, i és, la comunicació és, bueno, és el que he fet més durant la meva vida. Però sí que ara em dedico a això, que m'agrada molt, i no sé si és una cosa puntual o serà per sempre, no ho sé. Però bueno, el cas és que he escrit un monòleg sobre aquests canvis, no, de la meva vida i el que m'estic trobant al món de la docència, i bueno, he anat provant fragments a alguns open mics que et deixen provar, doncs, els artistes, doncs, 5-7 minuts del teu espectacle per veure si funciona. I de moment m'he trobat bé, la gent ha rigut i he tingut bones crítiques. Bueno, no tenim cap dubte que serà molt bo. Bueno, aviam, no sé. Això ho podrem veure aviat? Jo espero que sí. O sigui, ara la meva intenció és de cara a la tardor ja provar-ho més durant més temps, no? És a dir, ara bàsicament he fet 5-7 minuts, no? Que és... I ara el següent pas seria, doncs, anar a provar 20 minutets, mitja horeta, i si això va bé també, doncs ja seria, doncs, això, fer-ho ja... I a més, amb el tema de l'educació i la docència, aquí podem fer monòleg per rato, eh? És que aquí el problema o la virtut d'això és que no és un monòleg que estigui tancat, perquè des que jo el vaig tancar podria haver escrit un altre monòleg, perquè clar, cada dia que vas a l'institut et trobes... De tot, clar, no? I amb els pares, què tal? Mira, amb els pares, això ara és el que més em fa patir, perquè de moment no he sigut tutor i l'any que ve em tocarà ser tutor. Sí? Sí. I llavors jo crec que ve... De quin curs? De quart d'ESO. I crec que anirà bé, però a mi no sé... Clar, si no ets tutor, els pares, bueno, no hi tens tant de tracte, exacte. No has de parlar-hi tant. A no ser que passi alguna cosa a la teva classe, que no ha sigut el cas mai meu. I si no ho derives al tutor? Exacte. Si no, mira, aquest xaval... Però, bueno, però clar, és que si ets tutor, les reunions de pares. Clar, reunions de pares, i
Bueno, no sé, la veritat no sé com anirà, espero que bé i que hi hagi sentit comú. Sí, tant, però... segur que anirà bé i que tindràs per un altre monòleg. Home, la part d'Homo APM profe i la part d'Homo APM tutor, no? Digue. I la part periodística la trobes a faltar? Aquesta no tant, no? Aquesta no tant, no. O sigui, el món del periodisme clàssic, també és... Jo tinc una edat, sóc de l'època del Pleistocè, jo, però l'època que jo feia periodisme era d'una forma i ara és d'una altra, no? Amb l'aparició de les xarxes socials... Bueno, és que tot està canviant molt ràpid, a més... Sí, aleshores jo crec que... Bueno, això seria un altre debat, una altra entrevista, però que el tema del periodisme està molt desprestigiat avui en dia i... Bueno, no sé, qualsevol dia, qualsevol persona pot fer qualsevol cosa, que això per una banda és bona, però de l'altra, bueno... Tot. Això estaria bé si es fes servir, no? Clar, o sigui, tot si això de les fake news i com s'està instrumentalitzant la informació per influenciar certs... No sé. Bueno, i que la gent també a lo millor fa notícies per buscar el clic, no? Exacte. O sigui, abans era... l'ABC, la primera cosa que t'ensenyen a la Universitat de Periodisme és que el titular, i si hi ha subtítol, allà ha de contenir doncs, la informació bàsica, no? Ara el titular és... Esto es lo que le ha pasado al presidente Pedro Sánchez. Bueno, però quina merda de notícia és aquesta? O sigui, de titular és aquest, no? No, has de clicar i potser és una xorrada, no? No passa res. Sí, però ja has clicat. Ja has clicat, ja has no? Clicat. Llavors això no és periodisme. Ja hi has caigut. Això no és periodisme, això és una altra cosa. I tu creus que les universitats segueixen ensenyant de la mateixa manera? No en tinc ni idea, però suposo que no, aviam, clar, ara hi ha les noves tecnologies que no vull dir que sigui... Però clar, el que deies tu, no? El titular ha de seguir sent el titular, Tu ara on veus un diari digital i... Hi haurà excepcions, però sempre tot són això, clickbaits es diuen això? Sí, sí. Pues, bueno, no, si jo vull veure un diari i anar baixant cap a baix i en un minut i mig fer-me una composició del que ha passat en aquell dia, no? Jo, si ja m'interessa, ja entraré en aquesta notícia o a l'altra. Ara no, tu ara entres en un diari i... Esto es lo que te encontrarás en la próxima declaración de renta. Sí, sí. Cuidado si no haces esto porque... Dices, bueno, a veure, però quines notícies són aquestes? O sigui, és que no... Sí, a no ser que siguis una miqueta que tinguis tu el teu criteri i busquis tu la notícia, vas trobant és el que et volen ensenyar una mica. Sí. Pues res, Manel, se'ns acaba el temps. Ja? S'ha acabat el temps. Sí, que hem de començar. Acabem de començar. Sí. I han passat 15 minuts Carai. I res, m'ha passat molt ràpid. M'hagués agradat poder parlar molta més estona, que ens expliquessis més coses, però quan comencis la teva obra ens la vindràs a presentar i et vindrem a veure. Per favor, s'espero, sí. I tant, i esperem veure't ben aviat. I res, nosaltres anem a un petit anunci i tornem amb el Freix. Hidropiscines. Portem 25 anys de compromís i d'experiència professional dins del sector. Disposem de les millors bombes i dels millors recursos per preservar i cuidar les vostres piscines. També som experts en la construcció i rehabilitació d'instal·lacions aquàtiques. Apostem per la innovació, la sostenibilitat i la fiabilitat. La prioritat són els nostres clients. Ens pots trobar a Sant Cugat, Mata de Pera i Sant Vicenç de Castellet. Hidropiscines. Cuca, tenim Freix ara, no? Vaya pedazo entrevista que has fet, eh? Què t'ha semblat amb el Manel Piñero de l'Homo APM? M'encanta. Però bueno, ara anem a parlar de moltes més coses d'aquesta setmana de l'actualitat social. I per això tenim aquí el Jordi Lérez, que ens ve a posar el dia de tot. Benvingut, eh? Què tal, com estem? Com ha anat la setmana? Mogudeta, no? La setmana molt mogudeta. Us tinc que dir una cosa. Aquest dematí he coincidit al gimnàs amb Carlos Wright d'Operación Triunfo, no diré quin gimnàs per no fer publicitat, i m'ha dit... sí que me'n recordo de tu, jo li he dit, ets Carlos Wright? Però fica'ns una mica en context. Es posa en situació, perquè jo aquest noi el vaig entrevistar fa molts anys, quan jo feia tele, vale? Llavors em diu, hòstia, t'has posat mascatxes, no? Però és el que t'ha
Bueno, ara t'està explicant aquí. El que li ha agradat és que li ha dit que està més caixa. Sí, bueno, això m'agrada perquè, mira, això es veu que la feina que es fa està ben feta. Però explica'ns... Bueno, però continua... A Carlos Rat va sortir per fer un triomfo, i bueno, aquesta etapa última de, que va estar a l'Aitana, va estar a la Gana Guerra, i totes aquestes coses. Llavors us vull explicar una cosa que és el salseu de la setmana i del mes i de l'any. Aquí volíem arribar. Que és el que tothom vol saber. Anem al gra, perquè us en recordeu d'Alejandra Rubio, de Carlo Constanza, de Tero Campos... Moment, Alejandra Rubio, ara és que mentre veníem al cotxe he sentit que deia que ella ha treballat molt durant aquests anys. Bueno, perquè ha treballat amb una discoteca. Home, perquè ella havia treballat durant 6 anys cada dia, de martes a domingo. Els caps de setmana, moltes hores, diu que ha treballat i s'ha tret la carrera d'art dramàtic, perquè vol ser actriu. No és una carrera, és un curs especial, perquè ja recordem que va començar a estudiar dret, però com que... Va durar un dia. Sí, jo crec que no va durar ni un dia, no va durar ni 5 minuts. Parlem de l'entrevista. Sí, sí. Parlem de l'entrevista, perquè us vull explicar una cosa. Ara estem amb el punt de que l'Alejandra Rubio, 5 mesos de relació, i ja està embarassada d'aquest noi. Exacte. Ella es queda prenyada, representa que se'n van a Eivissa de vacances, es fa un text abans d'agafar un ferri a Alacant per anar-se cap a Eivissa, la cosa com, bueno, vas a la farmàcia, la cosa que no ve a cas, no? Va a la farmàcia, es fa el veredicte, surt que està embarassada. I llavors us vull explicar que tot això de moment és una fàbrica de diners, perquè ja la mare, us puc avançar que la mare de Carlo Constanza està fabricant ja una entrevista. El cap de setmana passat va estar començant a preparar l'entrevista a la revista del Saludo. La mare del Carlo Constanza és la Mar Flores. La Mar Flores. Què us anava a dir? Estem parlant de la Mar Flores. Que recordem... Que a mi aquesta senyora sempre m'ha encantat. Es rumoreja que no es porta bé amb la Terelu Campos. Home, no... I si fa una entrevista ja et dic jo que quedarà vetada a la família Campos. De fet, a les xarxes socials ella va ficar els seus tasques. Va fer un tasca perquè saps què passa? Qui va fer el tasca? La Mar Flores. La Mar Flores... Aquest tasca la va per la Terelu Campos. Recordem que per les setmanes... Però us dic una cosa, si la Mar Flores veu que la Terelu comença a guanyar diners d'aquest tema, dirà, pues jo també. Home, però la Mar Flores farà l'entrevista des d'una altra perspectiva, ja ho veuràs. Ja ho parlarem la setmana que ve, ja ho veuràs. De moment us puc dir que ella ha fet una entrevista a la revista del Saludo, que és la revista Hola, i no li han pagat 4 duros, sinó li han pagat un pastón, i el fill va cobrar per l'entrevista del divendres 80.005 euros, que és un dineral. La mare, ara de moment, la Terelu Campos, l'han fitxat de col·laboradora i farà 2 entrevistes més a divendres, i el pack de les entrevistes, si primer van parlar de 100.000 euros les 2 entrevistes inicials, ara ja estan parlant 200.000 euros. A mi no em sembla fatal. Però tanta audiència dona com perquè li arribin a pagar tant. Ara us explico el partit. Digues, Cuca. No, però que a mi el que em sembla fatal és que després van de dignes. Ah, clar. Que no, elles no parlen de la seva vida. Ah, clar, perquè saps què passa? Clar, no, és que saps què passa? Que ara van dient, Carlo Constanza i tot, i l'Alejandra van dient, no, clar, és que com que tothom després s'enteraran que jo estic embarassada i faran negoci de mi, de nosaltres, doncs nosaltres també anem a fer caix, però clar, banda que nosaltres no vendem la nostra vida privada, però després clar que la venen. I aquí us puc dir una cosa, que aquí la Terelu Campos s'ha portat molt malament perquè amb Televisió Espanyola, perquè on li van donar feina, després del seu pas per Netflix, no va estar amb la boca calladeta, De Corazón, El Cap de Setmana, El Mañaneros, i ha marxat d'allà perquè l'han agafat de col·laboradora. Saps? Perquè això demostra que jo crec que les productores que ha treballat aquests últims anys l'han protegit. Home, molt. Home, està claríssim. Us puc dir una cosa, aviam, ella, la seva filla, l'Alejandra, estava treballant a Si és la vida, i aquesta productora està Raúl Prieto, que Raúl Prieto va ser director de Viva la Vida i director de Sálvame, i és molt amic de la Terelu Campos i de la Belén Esteban. De fet, la Belén Esteban i la Terelu Campos no tenen una bona relació per unes coses que es van dir mútuament a la tele, i fa 3 setmanes es van coincidir en una festa i de Joaquín Torres, que per cert han tornat amb l'arquitecte, amb el Raúl Prieto. Sí, l'altre dia ho dèiem, oi?
I sí, l'altre dia ho dèiem amb una emissora de ràdio i bueno, us puc dir-vos que aquí ara que el paquet falta la protagonista del bombo, o sigui, falta Alejandra Rubio, que aquest divendres anirà de viernes. Clar, és el que parlava la Lani, bueno, que preguntava allò dels diners, no? Que si està, si s'ha de pagar això. Bueno, quina barbaritat li paga, i, no? I us puc dir una cosa. Si fan audiència, Lani? Us puc dir una cosa, el que sí que m'estan dient... Sí, però jo veig, per exemple, les audiències que feien abans aquesta emissora, sí, i no pagaven tant a la gent, perquè us i dic ara el perquè estan pagant us dic el molt perquè, més us dic el perquè, i no estan fent perquè les paguen més, perquè, perquè no paga la productora. És a dir, fins ara, els caixers alts, és a dir, les productores, com La Fàbrica, qui estava abans, Mandarines, qui té la productora del de Viernes, és a dir, no poden pagar un caixer més alt perquè no tenen recursos econòmics. Llavors ho paga la cadena. La cadena està protegint l'espai, perquè la cadena, Mediaset, Telecinco, diu que és el prime time més vist de la temporada. Però aviam, la mitjana... Llavors entre productores s'enfadaran també, perquè sí, si clar, l'emissora li paga... Clar. Bueno, tenen rivalitat, som combat. A mi em recorda, Cuca i Lali, us han recordat com va començar el Sálvame, el Deluxe, i hi havia molta competència amb el DEC, sí, de Ses Corazón. Llavors, per portar-los, sí, convidats, pagaven un dineral a la Bàrbara Rey o a la Norma Duval. No sé quins temps, oi? Queda molt llunyà, però, molt lluny, però pagaven, per exemple, 240.000 euros per vindre la Toñi Salazar, de Azúcar Moreno, i ella té un caixer 5 o 6 vegades inferior a això, i pagaven un caixer superalt perquè vinguessin, i això ho pagava la cadena. I si parlem d'audiències, hem de parlar aquesta setmana el Canal Quickie, la cadena TEN, ho està patant, sí, això pues sí. Mira, amb això s'ha demostrat i s'han callat moltes boques de gent que sí criticava aquests programes, i ara se'n donen compte que l'audiència la fan ells. Saps qui ha fet una petita crítica? Qui? L'Anna Rosa Quintana. Sí. Ho he vist en l'Algo Passa TV. I què t'ha semblat? Perquè ella ha dit una que... Una crítica l'han preguntat, dient què? Parlant d'aquest tema. L'han preguntat que si ella l'haguessin fet fora del matí on estava i no l'haguessin donat a la tarda, si s'hagués fet un espai com aquest a les xarxes socials. Escolta'm, era lliure de fer-ho. No, però ha comentat també en un altre punt, ha dit que per ella és un format que encara no l'han acabat de polir. Bueno, però les audiències dic, pues, per no que estan fent... Per no polir-ho, les estan patant. Sí que és veritat que és una mica... Jo per lo que m'estic donant compte és una mica cut. És a dir, m'agradava molt al principi, perquè era molt en plan de YouTube, amb la taula que havia, que era més cutrillo, i ara ha posat un sofà que notes més que és més de tele. Bueno, és com més casolà, i al final la gent podeu veu més proper, no? Però s'ha fet molt de mal a la Rosa Quintana, perquè la Rosa Quintana està de vacances, ja perquè és el mes de juliol. Llavors jo vaig veure les audiències d'aquest dilluns, per exemple, i va fer el mínim històric, el 7% d'audiència. És veritat que estan fent el futbol a l'Eurocopa, però és que no comparteixen públic. Us agrada la Bea Archidona? No m'agrada. A mi és que m'acaba de faltar. Puc dir alguna cosa? Sí, clar, que sí. No sé qui és. La Bea Archidona, la que se situeix a l'Anna Rosa Quintana. No sé qui és. I està en el de Viernes. No sé qui és. A mi m'agrada més, és més fresc el Fran Blanco. No? També. I el que m'agrada molt és el César, el que està amb la Sandra Barneda, que bueno, va agafant el seu puesto perquè està molt a l'ombra. Però en dos dies és que al carrer, us tinc que dir-ho. Pues a mi m'agrada aquest noi, m'agrada com ho fa. A veure què li donen, perquè clar, d'aquí dos dies, a finals d'aquest mes, desapareix a les 6 la vida perquè posen el Diari de Jorge, que és el que dura, perquè clar... Jo tinc moltes ganes de veure el Diari de Jorge. Espero que no sigui com allò de reencuentros de família. Ha sigut molt criticat, ja, eh? Ha sigut criticat. Jo espero que sigui com el Diari de Patricia, la reencarnació de la Patricia. Amb l'Anabel i l'Anabel Dueñas i la Rocío Carrasco, no l'heu vist? No. A xarxes, doncs ha estat ja començar... Ja comencem el... Sí, un zasca ha anat a l'Olga Moreno. Ah, exacte. Anat, Bueno, han fet un vídeo criticant, sí, i demanant que expulsin a l'Olga Moreno. Claro. Llavors ja comencem aquí el true crime, no? Home, saps què passa? Que ja, aquesta senyora es va guanyar Supervivientes perquè mi marido... I estaven separats. Exacte, filla meva. Ja, però si això va ser un problema, el tema de la Rocío Carrasco, sí, va ser un problema per, sí, Sálvame, sí, jo crec que el Jorge Javier també té moltes ganes de tornar a incidir, eh? Sí, no... Jo crec que el Jorge Javier no se sabrà jubilar mai. O sigui, està a casa, tranquil i... O fer por què, ell necessita el protagonisme absolut. Ell no s'ha pogut donar compte una cosa, que aquest any ell ha estat arrinconat, perquè sí, va fer-ho dels cuentos chinos, que era de la mateixa productora, no de la Fàbrica de la Tela. No ho vaig arribar a veure mai.
No? No et va agradar? No, no, és que no ho he arribat ni a veure. Ah, si van ser tres programes. Mira, no ho he arribat a veure. No tenia ni convidats, perquè volia fer competència a l'Hormiguero i volíem portar convidats a nivell. I ningú volia anar. Llavors anava la Manuela Carmena, anava la Lídia Lozano per Vico Trucada, sortia la Dakota Tàrrega. Un dia vam fer com una secció, vam portar la Dakota Tàrrega, que va sortir a Nova York, la Fanny d'Estefania de la Isla de les Tentaciones, un que es diu Sergio, que és sota l'OnlyFans, vale? I un altre que es diu que és el que fa els tratges, que és, no me'n recordo el nom, però és un noi que fa els tratges de quan es baixessin i es disfracen. Sí. Llavors van anar a un poble i van allà a fer de friquis. Escolta, mira que has parlat de bueno, no és aquesta, però La vida sin filtros ja ha plegat? Continuen fent-ho encara, però és que saps què passa? Que està ja navegant entre el desert, perquè saps què passa? Que aviam... És que és jo dolent, és dolent. Tampoc l'he arribat a veure. És dolent, però us dic una cosa, aviam. És que ara mateix, per exemple, no esteu empatxats del mateix contingut, perquè ara Diego del Jorge. Hay una cosa que te quiero decir, que és una carta per a ti, que torna a fer-ho amb el Jorge. Això és el que us deia abans, que a mi no m'agradava aquest tipus de programes de retrobar. Saps què passa? Que jo em feia... O sigui, mai ho volia veure, però la que em posava a veure un programa d'aquests acabava plorant, un drama que muntava jo a casa meva, jo sola. No, per plorar no, eh? A l'entreteniment. Entreteniment per riure. Uns inflats, no és broma, eh? A la que m'enganxo a un cas, no puc parar de mirar-ho i plorant. És que és molt... És que a vegades veig els trames que hi penso, això està com molt preparat, com que no t'ho acabes de creure. I sempre m'hi accepta aquest programa. I sempre els mateixos personatges. És que jo estic veient, l'Adi i Cuca, estic veient com si Telecinco no tingués idees noves, tot estan repetint idees, perquè ara mateix m'entero avui i veig que Paquita Salas volen fer la pròpia Paquita Salas a Telecinco, una sèrie francesa que... Bueno, perquè agafen i el que han agafat ho repesquen, van repescant les coses que han tingut d'èxit. Bueno, i ara s'estan fent els documentals de totes les grans, la Lina Morgan es volen fer de Lola Flores, de Rocío Jurado, i tot això també sempre más de lo mismo, no? Bueno, però és el que dèiem, mira, la gent que ara té 20-30 anys, no l'has arribat ni a conèixer. Quants anys fa que ha mort la Rocío, saps? Sí, la Rocío Burca, la Rocío Jurado. La Rocío Jurado, per exemple, que fa 20 anys que s'ha mort. Va morir ella, va morir el 2006, bueno, la Rocío Burca. Hem d'anar acabant, que se'ns acaba el temps. Com sempre, ens comencem a xerrar i ens... A mi m'agradaria dir-vos que la Fàbrica de la Tele, us és d'assistir, perquè la Fàbrica de la Tele la va comprar Mediaset, que era la productora de Sálvame, llavors és d'assistir, i canvien el nom i es dirà Radical Change Contents, que formaran continguts digitals per Vimat. Sabeu que a vegades fan alguns realities que han fet com tipus el Pisito, que fan a les xarxes socials de Mediaset. Pues, bueno, aquesta productora, que tenia una participació petita a Mediaset, l'ha comprat Mediaset, Mediaset se l'ha de quedar, i al canvi el contingut d'aquesta productora, recordem que hi havia tres programes que continuaven encara a la parrilla. Jordi, se'ns acaba el temps, eh? Ah, pues, demanem cares noves i un entreteniment que ens doni vidilla, que és el que ens agrada. Pues mira, que m'he quedat amb ganes de més. I els propers dies... El setembre! Mirant la tele! El setembre tornem! Que ens queda un programa, Lali! Ens queda un programa encara amb nosaltres, eh? Així que seguim i fins la setmana que ve. Qué fuerte! Aquí, us esperem. Aquí.